Avui a l'última troballa us parlem de la poeta Cèlia Sánchez Musti, que acaba de publicar aquest llibre On no sabem, que és el llibre que es va emportar l'últim Premi Octubre de Poesia. De fet, el premi que dins del cartell dels Octubre de València du com a epígraf el nom del gran poeta Vicent Andrés Estellés. On no sabem, un llibre de poemes molt intensos en què Cèlia Sánchez Musti parla de les diverses coses que mirarem d'abordar en la conversa d'avui. Cèlia, tu has practicat la poesia, jo crec que sobretot ets poeta, tens 7 llibres publicats, vull dir, això ja és un gruix considerable, però també has fet narrativa, has escrit narrativa, no? Tant novel·la com narrativa curta. Quina és la manera de tensar-se a la realitat des d'uns ulls de poeta o des d'uns ulls de narrador? Canvia la manera de mirar, de plasmar aquesta realitat? Sí, clar. Per això una cosa és poesia i l'altra és narrativa. I en què canvia? És això, és una manera de plasmar la realitat. La poesia jo crec que ve més a base d'imants que vas pel carrer i t'atreuen, a base de mans que t'atrapen en un moment donat i et provoquen el poema, o sigui, te'l provoquen. Però una altra cosa és que hi hagi un ofici gairebé de càlcul i matemàtic per arribar a fer aquella condensació. Però el poema sempre té una part més com d'un llambregueig, una cosa que t'atrapa i que necessites i que no pots passar sense dir-la. I la narrativa és per mi, perquè suposo que això també per cadascú és diferent, però és una història que vols explicar i llavors tot, el temps, la infraestructura que es munta al voltant d'això és completament diferent. O sigui, per exemple, aquest objecte, aquesta mena de tatera, no sé si se'n pot dir tatera, podria, d'alguna manera, revelar-te un poema. Recordo, per exemple, un poema On no sabem que parla d'un flascó de laca roja per les ungles. I això ho té molt la poesia, la capacitat de certs objectes de suggerir-nos emocions més o menys fondes que després es desenvolupen en un poema. Seria més fàcil que això acabés integrat en un poema, per exemple, que no pas en una història? No ho sé, en tot cas, en un poema, potser, si ara em fas mirar aquesta tatera, que a més està molt bé, és molt maca, no? Però potser em diria alguna cosa, una part de la tatera, la nansa, no sé, hi hauria alguna cosa o un instant, el moment d'obrir aquesta tapa, no ho sé, en canvi, potser la narrativa seria més la història de la tatera completa. Ara, potser estic dient, estic així, però és el que sento, no? O potser ni tan sols la nansa, això, potser seria el rastre, no? Tu tens un llibre que es diu Taques. Exactament, la taca, el rastre, el cèrcol que hauria deixat la tatera, o sigui, la poesia jo crec per mi és més aquesta cosa més inaprensible, no? I aquest poema que tu deies de la laca roja, doncs fixa't que és un poema que en realitat parla d'una laca roja que mai no serà oberta, o sigui, perquè la persona a la que li han regalat no es pinta les ungles, no? Aleshores, és això la poesia, aquesta cosa de, sí, això que no serveix per res, aquest flascó que no servirà per res, mai potser, però en canvi serveix perquè aquella persona projecti en aquell flascó tot un món, no? Que potser si l'obrís i li donés una utilitat pràctica no podria... S'esvaniria, tot això, tot el misteri quedaria reduït a no res, no? En la teva poesia em fa l'efecte que hi ha molt el registre de tot allò que la vida ha deixat pel camí, no? Abans parlàvem de les taques, i hi ha moltes empremtes, hi ha moltes marques que tu com a poeta perceps i dus al poema. Ara, per exemple, penso en un poema preciós, un poema molt curt, que parla dels doblecs que fem a l'extrem generalment superior dret de les pàgines d'un llibre per indicar-ne el punt de lectura, no? Llavors fas una comparació amb això i dius, bé, si això fos una casa seria com si algú que ha fet el doblec hi trobéssim les ditades en els porticons que obrim, no? I és molt això, la presència, les marques, les empremtes, les ditades, les taques. I continua sent, vull dir. Sí, jo crec que tots són empremtes
Tots són empremtes, potser perquè he tingut la sort, anava a dir la sort o la desgràcia, no, de desgràcia cap, no? La sort de tenir moltes empremtes, no? I de fet, jo mateixa a vegades penso, jo soc una empremta, soc l'empremta que em deixen, no la que deixo, la que em deixen. I llavors sí que és cert que en tots els llibres doncs, hi ha rastres d'històries viscudes, de persones i de tot el que tu has copsat de cada cosa, de cada experiència, que han sigut moltes, i sí que dono valor a les empremtes, perquè a més les cultivo, o sigui, no les deixo, no les aparco mai, no? Les són acumulatives i... Les llegeixes, no? I com a poeta les interpretes, clar. Clar, el poeta sempre és una interpretació d'allò, sempre interpretem, sempre. Aquesta és una de les diferències, no? Bueno, podria ser una de les... Per molt autobiogràfica sigui una cosa, sempre és una interpretació, sempre és un artifici, però que al mateix temps és autèntic, no? Cèlia, la teva poesia també jo crec que convida al dubte. O sigui, no hi ha veritats absolutes, el mateix títol, on no sabem, crec que abona una mica aquesta idea, no? Res no és segur per sempre i per tant ens movem una mica sempre en la incertesa. En la corda fluixa, no? Amb la corda fluixa en tots els aspectes, en l'aspecte del dubte i de la incertesa mateixa de la vida. I aquesta consciència de la corda fluixa doncs és el que també provoca i motiva molts poemes, no? La consciència és com hi ha un poema també, per exemple, que parla de la consciència de la mort, però no de la consciència teòrica, podríem dir, que tots la tenim, no? El descobriment, tots ja ho sabem, no? Que no hi ha ningú que no ho sàpiga, que no li ha de passar algun dia. Però aquella sensació, aquella consciència visceral, i que jo ho he sentit d'algunes persones, però no gaires, que la tens en un dia, en una nit, i ja no et torna a passar mai més, i aquell dia et cau aquella... Doncs és això, no? La protagonista d'aquest poema que dius diu que això li passa als 16 anys. Sí. Ho recordo perquè és com allò de Ferreter que descobreix la poesia als 14, em sembla. Dius, als 16 anys, aquesta persona que protagonitza el poema descobreix això, no? Allò que diuen l'epifania. En aquest cas és veritat, la persona sóc jo i era als 16 anys, o sigui, que no tindria per què ser veritat, o sigui, pots dir les teves veritats a través dels poemes sense que sigui veritat el que és l'anècdota, no? Però en aquest cas sí, en aquest cas... Estava jo allà als 16 anys dient, mare de Déu, com no m'han avisat abans que això funcionava així, no? La consciència dels poetes. Un dels primers poetes, o de fet un dels poetes mítics, és Orfeu, el que tocava la lira, d'aquí ve justament el gènere líric, aquesta denominació, i en un dels poemes, em sembla que és un dels primers poemes, dius, bé, m'agradaria ser com Orfeu, però no mirar enrere. La condemna, la fatalitat d'Orfeu és que mira enrere, no? Sí, aleshores en el poema el que pretenc és no només no mirar enrere, sinó no mirar l'escena en què vaig mirar enrere. O sigui, jo ja dono per fet que en algun moment he mirat enrere i que ho he engegat tot a rodar, no? Com va passar, no? Vull dir, és que és una història més que és tan trista, no? És Però clar, aquest nou Orfeu que dius que jo voldria ser no és ja només no mirar enrere, sinó haver mirat enrere i després no mirar l'escena en què has mirat enrere i tot i així persistir, no? En la voluntat de salvar qui sigui, de salvar el que sigui. No renunciar a l'esperança en cap moment. Això d'aquesta mena de zoom, això que dius, mirar enrere, no mirar el moment de mirar enrere, aquesta mena de consciència tan aguda de la mirada, jo crec que és en molts poemes. Per exemple, en recordo un en què es veu una porta i els dubtes d'una porta, no? Si s'obre, si no s'obre, l'angle que deixa de llum per la llum que ve de fora. Això també em fa l'efecte que, no sé si n'ets conscient, però que hi és molt en els teus poemes, no? Aquest tipus de, amb la mirada, anar penetrant moments aquests que en principi poden semblar imperceptibles, no? Exactament, i que a més
et fan pensar, o sigui, t'identifiques, una porta s'està obrint, deixa una franja de llum, i per moments tu t'identifiques amb la porta, però al mateix temps t'identifiques amb la llum, i al mateix temps t'identifiques amb aquell somni que estàs vetllant, amb aquella mica de llum, que també la gradues perquè vetlli el somni, però perquè no desperti a qui el somia, no? I tu vas sent part de tot, i et vas, que de fet ho som, no? De fet som part de tot. Què es pretén, Cèlia, amb un poema? Ho dic perquè hi ha, per exemple, un altre poema, aquest es titula Rèpliques, en què es parla de fotografies, no? I d'aquells instants congelats del temps que representa una fotografia. Per exemple, em ve al cap, una pilota diu que es va quedar sense gravetat perquè en el moment en què el flash es va disparar, doncs la pilota era mitjaire i per tant allà no queia, no? Què pretén un poema? Pretén això? La fotografia que ens serveix per emmarcar un moment únic que ja no tornarà a ser mai més? Jo crec que sí, que en certa forma un poema és... sí, podria ser una fotografia, sí. Sí, perquè allò ja no tornarà a ser mai més. Ja no tornarà a... És més, no sé si t'ha passat a tu, però vull dir, quan escrius un poema i per la raó que sigui, aquell poema se't perd, l'estàs escrivint, estàs en fase de... Allò se't perd, se t'esborra l'arxiu, no sé què, per molt que ho intentis... No torna a ser exactament el mateix. No torna a ser. És més, ja ni ho intentes perquè et sembla fins i tot una traïció, no? Sembla com si estiguessis fent això, una rèplica, però que no és... Ja no ho intentes. O sigui que els moments és això, són allò que dèiem atrapar el vol. Cèlia, tu vius a Sitges i hi ha un poema que parla de les màscares, que dius la por infanta la caràtula que s'aferra al rostre. Això, aquest estímul, vivint a Sitges, era gairebé indefugible, no? Sí, a més, no és l'únic que he escrit així, quan les màscares, el carnaval, és unes tires del fil i és una font de... perquè és tot aquest món de la ficció, de la realitat, de l'ocultar, del no ocultar, de que quan a vegades ocultes és quan més ets tu, de si la realitat, en realitat són tota una sèrie d'ocultacions, no? I dius, bueno, molt bé, tal, el cos, l'esquelet, no sé què, en altres nivells l'ànima, tal, l'esperit, la ment, i per sota d'això què? I què és el que... on som, no? On no sabem, clar. Però tot el tema de les màscares i... clar, et fa venir gana, no? No és una poesia la teva amable, en el sentit temàtic, en el nivell temàtic, no? Parles de la por, parles de la traïció... Per què aquests conceptes? Realment tens por, et sents... Jo crec que és una poesia, jo penso que és el que parlàvem de l'esperança, crec que aposta totalment crec que és positiva la poesia i és esperançadora. El que passa que, clar, precisament per ser positiu i esperançador t'has de basar en la realitat, perquè si no és un engany. I la realitat és que hi ha por i la realitat és que hi ha dubtes bastant greus o que et deixen això amb una sensació que hi ha impotència, que aquesta és la realitat. Ho mirem com ens ho mirem. Però a partir d'això, la traïció, bueno, és una realitat, però a partir d'això intentes, o jo, almenys amb els poemes, instintivament gairebé, intento donar-hi la volta. Això és una cosa que em deia la Maria Mercè Marçal, que em deia, tu no te n'adones, però tu dones la volta i aquest intent de positivar coses que a vegades sembla que siguin impossibles de veure i una part bona, no? Diu, se t'ha convertit en una segona pell. I penso que és veritat, però clar, existeix la traïció, existeix la por, existeix, hi ha un dolor profundíssim i... Tot això hi és, Tot això hi és, no? I hem de comptar. Clar, hi hem de comptar. Hi hem de comptar, però d'una manera, precisament comptar-hi per... Per ser-ne conscients i mirar de conjurar, no?, aquest dolor i tot això. Com humanament, jo a vegades dic, bé, jo soc pessimista, però soc molt positiva. Soc tan positiva que penso que tot pot ser molt dolent, però que potser no és tan dolent que tot sigui dolent. O sigui, clar, sembla una paradoxa, però en realitat és així.
Pessimista vol dir no, en el sentit de dir, escolta, sí, és que pot passar això, pot passar allò, pot passar l'altre. I després hi ha la part positiva, que jo crec que és la que, almenys en el meu cas, predomina, no? De dir, sí, però si passa això, hi haurà un altre camí que agafar, i si passa això, ens hi pujarem al damunt. És una mica també, pels últims poemes, també jo crec que hi és una mica aquesta idea, no? El llibre es titula On no sabem. Com us dèiem, va néixer l'última convocatòria del Premi Octubre de Poesia a València, el que se celebra justament a final d'aquest mes d'octubre. Ha aparegut aquesta col·lecció conegudíssima, amb molts anys d'història de 3 i 4, amb aquest dibuix a la coberta d'Andreu Alfaro. I jo no voldria acomiadar el programa, Cèlia, sense que ens llegissis algun poema, si no tens inconvenient, perquè t'he abordat a punta de canó, com aquell que diu. Per exemple, aquest que es diu Doblecs, que n'hem parlat. Algunes pàgines del llibre estaven doblegades per l'angle superior. N'he alçat, d'amagat i amb reverència, els triangles menuts de les puntes. Ha estat com obrir les finestres d'una casa tancada i barrada des de feia molts anys i anar descobrint les empremtes dels teus dits, els porticons.